És altament insultant que després d'haver prorrogat injustificablement la concessió de la AP-7 que m'està pagant durant 50 anys o que després de la proposta de destinar 2.400 milions d'euros a rescatar les autopistes de Madrid que ningú gasta o després d'haver vist durant tants anys com s'han destinat milions d'euros en fer autovies completament gratuïtes a la resta de l'Estat que quasi ningú usa tampoc, que ara de nou la consellera anuncia que a partir del 2019 van a imposar un cànon per gastar la AP-7 i que al mateix temps a esta dona no li caiga la cara de vergonya ni demani perdó públicament, no té actitud possible. Se'ns està rient de nou als valencians per fer-nos pagar una infraestructura que hem pagat fins a la sacietat mentre estem veient com per a la resta de l'Estat sí que hi ha diners per a aquest tipus d'actuacions. Pensem que és un fet molt, molt greu.